Benvinguts al programa d'Agustinos Valencia Ràdio, Desfent frases fetes, un programa que pretén fer conèixer la immensa varietat de frases fetes que té la llengua valenciana. La frase que avui proposem és... A tort i a dret. És una frase que pot tindre dos significants pareguts, però alhora diferents. Per exemple, va donar regals a tort i a dret. Pot ser que els ha donat a tots els que trobava per davant o els que s'ha donat d'una manera descontrolada i irreflexiva. Amb el primer significat podem dir donava explicacions a tort i a dret per tal d'excusar-se. Per tant, als uns i als altres, i amb el segon va eixir del local pegant espantades a tort i a dret, és a dir, sense control. A tort i a dret, quan significa fer les coses irreflexivament, també es pot substituir per altres frases com ara a cegues, als seus clucs, a la lleugera, a la bona de Déu, a la torera, així com així, no mirant a cara ni ulls, a la babalà, de qualsevol manera, a la descosida, sense pensar, a l'esme o desme, feia les coses a l'esme o corria d'esme, o anar de bolit. En castellà, la frase feta més semblant seria a diestro i siniestro o a troche i moche, frases que necessitarien un podcast propi en castellà. Existeix una molt equivalent, que és a destra i sinistra, això és, a dreta i esquerra. És curiós com la paraula sinistra o sinistre ha acabat significant coses roïnes, obscures o de mal auguri, una trama sinistra, un personatge sinistre o un sinistre total. Per exemple, i s'ha preferit per altra banda la forma esquerra de l'euskera. Antigament, ja en època romana, quan algunes aus apareixien per la banda esquerra, significava que alguna cosa roïna passaria. Encara que això no és exclusiu de la cultura romana, també el trobarien a la cèltica, per exemple. En conclusió, per tal d'evitar la paraula sinistre, es va substituir per l'eufemisme esquerre. També, una persona que utilitza sobretot la mà i la part esquerra del cos sobre l'altra no és una persona sinistra, sinó esquerrera, esquerrana o d'esquerres, encara que això últim sonarà més a política. I al contrari, una persona que té tendència a utilitzar sobretot la part dreta és dretana, dretera o de dretes. Tornant a la frase a tort i a dret, quan significa per a tots o arreu, per exemple, des de la carrossa llançaven caramels a tort i a dret. També pot ser substituïda per altres expressions com ara, a un costat i a l'altre, per tot arreu o a tot arreu, per totes bandes de llevant a ponent, ací i allà, ençà i enllà, amunt i avall, etc. Tort té la significació de que una cosa està desviada de la seva línia recta. Ve del llatí tortum, participi del verb torcere, i significa torsut. Hi ha expressions que la inclouen amb aquest significat. Per exemple, anar tot, estar enganyat o desviat del camí correcte, o eixir una cosa torta o malament. Estar més tort que una corbella, és a dir, molt tort, o caure tort, que no t'agrada. Ser de coll tort, això és ser un hipòcrita. Tindre el morro tort o alçar-se amb la castanya torta, estar molt enfadat. O eixir els comptes torts, que vol dir que una cosa ha eixit malament o s'esperava una altra solució. Tort també té el significat de quan a una persona li falta un ull. A terra de secs, el tort és el rei. O més val tort que sec, és a dir, quan una cosa no està del tot ben feta, igual és preferible a una altra que encara no se sap si serà millor o pitjor. Per la seva banda, dret significa recte, ben alineat. Estava dret com un ciri i apareixen expressions com tirar pel dret, que vol dir endavant, o tirar pel camí recte o directament, dret i fet, és a dir, acabat. Amb la significació de banda dreta tenim frases com entrar per l'ull dret, caure bé o alçar-se amb el peu dret, quan tot dits bé. Si estàs despistat, no saps on tens la mà dreta, o quan tot dits malament, no fas res a dretes o no fas cap de dreta. Dret significa també el conjunt de normes legals i així el trobarem en frases com això és de dret o de justícia o de ple dret, amb totes les atribucions. Dret apareixerà en totes les branques de la justícia, dret administratiu, dret personal o civil, dret penal, dret laboral, dret constitucional, dret internacional, dret mercantil, dret d'asil, dret marítim, dret militar, dret processal, dret eclesiàstic o canònic, dret pontifical o papal, drets d'autor o drets humans. Bo, ja està bé d'actuar a cegues i anar a tort i a dret amb tantes explicacions, evitant que ens isca tot tort i al final no s'entenga res. Dret i fet, fins la pròxima frase feta. O millor, desfeta.